Personatges del bosc. Follets. És un personatge molt estès dins la nostra mitologia. Tenen la pinta d'un homenet, com de frarot barbut. Fan poc més d'un pam, amb una barretina vermella i una ganyota a la cara. Són entremaliats i jugassers. Els cellers de les masies de vegades acabaven amb les reserves de vi. Porten robes de colors vius i tenen un forat a la palma de la mà. Es troben a la majoria de les comarques de Catalunya i són estimats per la bona gent i per la quitxalla. Són fidels a una família i es considera com un protector domèstic. Si la família els cuida bé, donen gra a les bèsties, escombren, renten els plats i fan les tasques de la llar. Si no se'ls tracta bé, causen molèsties durant la nit. Regiren objectes de la casa, mouen els mobles, remenen les olles i maltracten els animals, però procuren que tot estigui al seu lloc a trenc d'alba. Per desfer-se'n, s'ha de posar recipients plens de grans de cereal. Durant la nit els desparramarà, però quan arribi el matí els intentarà recollir. Però no ho aconseguirà, perquè els grans se li colaran pel forat de la mà i fugirà avergonyit. Martinets. Els martinets són uns homenets menuts com llavors. La llavor s'extreu d'un bolet del bosc i se'ls guarda en un canonet d'agulles. Aquests bolets, que rebien també el nom de martinets, només els sabien trobar els herbaires de la Cerdanya i d'Andorra, que eren els que els duien a vendre. Eren tènues com una llumeta o una flameta. N'hi havia prou amb una mica d'alè perquè s'apaguessin i perdre'ls definitivament. Hi ha la costum de vendre'ls. A la fira de Sant Lluc, a Olot, terra de follets, no hi havia martinets i els havien de comprar. Podien treballar de forma sorprenent, canviant de lloc una muntanya o desviant el curs d'un riu. D'aquí venia que d'aquells que treballaven a la desesperada es deia que semblaven un martinet. Però podien fer mal a l'amo que desitjaven perjudicar. Es diu que quan els martinets es tenen roba, cal prendre'ls alguna peça. Qui ho pugui fer serà ric per sempre més. Fades. Les fades són una raça de sers sobrenaturals que existeixen realment. Són deïtats femenines amb virtuts màgiques que provenen de la fertilitat. Viuen en coves i poden viure sense menjar. També n'hi ha que viuen en flors del mateix color. Existeixen molts tipus de fades, d'aigua, de foc i d'aire. Quan algú està posseït per una fada, està enfadat. Si ho està per un follet, malament, perquè està enfollit. Mitona o Nita. Fada que viu als Pirineus. El seu origen llegendari deriva de Neptú, déu del mar, que també era el senyor de les aigües terrestres i de les fonts. Les llufes són éssers eteris, de figura femenina i bellíssimes. Són molt sentides, agraïdes a qui els fa bé, però esquerpes a qui els fa mal. Es diu que són elles qui provoquen els ecos de les muntanyes. Dones d'aigua, també anomenades gogues o encantades. Habiten llocs d'aigües pures i cristal·lines, i on la vegetació dels voltants és més densa i salvatge. No toleren la contaminació. Poden trobar-se en rius, estanys i fonts, però prefereixen gorgs i petites cascades. De vegades només treuen el cap de l'aigua i romanen hores sense moure's. Tenen una estranya bellesa que no és humana, que encisen sota els raigs de la lluna. Són lleugeres i subtils, i van nues o robes transparents. Tenen el cos semitranslúcid. Diuen que si en veus una no pots evitar enamorar-te'n. Són joves però no immortals, tot i que poden viure més de 1000 anys. Els agrada la música i cantar, i surten algunes nits a ballar sota la llum de la lluna.